Què passa, mites? Tot a lloc. Avui, un dia més, ens trobem al canal de Mítics. I a mi, el Sergi, com sempre, m'acompanyen els meus bons amics Adrià. Bon vespre, Adrià. Hola, què tal? I el meu bon amic Marc. Bon vespre, Marc. Hola, Sergi. Doncs, nois, com no podia ser d'una altra manera, avui us porto un vídeo veient aquesta samarreta. Ja us podeu imaginar de quin equip. Joder, un altre No cop, pesat, sempre igual, tio. tio, Exacte. Hi ha altres equips al món. Jodin. En el món només existeix un equip que sigui bo i aquest és exactament el Futbol Club Barcelona. I avui us porto un vídeo que té molta relació amb alguna que va passar ahir. Us podeu imaginar què és? No sé. Futbol, una pista, Bé. vale? I exactament... Va, que és fàcil. El futbol femení va ser ahir, pot ser? Vale, sí. Ahir es va disputar les semifinals de la Champions femenina, l'anada al Camp Nou. I així que us he volgut portar l'últim partit que es va jugar al Camp Nou, que va ser fa relativament poc temps. Va ser exactament el 30 de març. Us sona alguna cosa ara? L'Spotify Camp Nou o el Camp Nou? Va. El Camp Nou, encara és Camp Nou. Quan van batre el rècord d'assistència, no? Doncs sí, avui portem aquí al canal de Mítics els quarts de final de la Champions League femenina temporada 21-22, el clàssic entre el Barça i el Real Madrid, que és un partit espectacular del Barça i sobretot és espectacular perquè és el rècord històric d'assistència en un partit de futbol femení, com veurem a continuació. Així que sense pensar-ho més, endavant vídeo. Vinga, va. Aquí ja veiem a les jugadores saltar damunt del camp i el camp a rebentar amb un mosaic preciós. Ja ves. Quanta gent creieu que va anar-hi? 107.000? Gairebé. Aquí, no sé, aquí es veien alguns seients buits, suposo que la gent va anar entrant després, no sé, 90.000? Sí, van ser 91.553 persones les que van veure jugades com aquesta. Caroline Graham Hansen, que està a punt de marcar el primer gol del partit al minut 7, després d'un bon retall dins de l'àrea, El Madrid és bo, però, en femení, és que no ho sé. Com està la No és Champions? un mal equip, però és molt jove. I aquí, nois, atenció, perquè el xut espectacular de Mapi León, que fa l'1-0 al minut 8 de partit amb un golàs d'aquests que costa veure normalment. Una mica menjada de la portera, no, també? No, vull dir, això és un xut impressionant. Tot el que fa el Barça no pot ser mai menjada del rival. Va! Bueno, no sé, Sergi. anava amb molta curvatura a la bola i No, no a mi em sé. sembla un golàs impressionant. Va A més, molt amb la costa forta. que li dona, molt difícil per la portera. Però bueno, aquí ja tornem a veure el Barça atacant per banda dreta amb Caroline Graham Hansen, retallant el seu rival, fent la mitja volta, fent la centrada i fàcil per Missa, la portera del Real Madrid, i evitar així el que hagués sigut el 5è gol del Barça a l'eliminatòria, ja que en el partit d'anada el Barça va guanyar 1-3 al camp Penalti. de Valdebebas. Vale. Us anava a dir que era Santiago Bernabéu, però no, que el Madrid mai obre pel femení. També és una arbitressa, una àrbitre, una dona. Sí, Això van sempre voler passa fer-ho en el tot. futbol femení, o com va? Exacte. El partit, perdoneu, nois, que m'he enrotllat una mica, i ve ara el gol, l'1-1 del Madrid amb un penal força clar per unes mans d'Irene Paredes i el xut amb la cama esquerra que Sandra Paños no pot aturar i igualtat en el marcador, però no en l'eliminatòria, perquè com veiem a dalt en el resultat van 4-2. I veiem de nou el Barça amb un atac per banda dreta, molt incisiva la noruega de Graham Hansen, però aquest cop el seu centre ha anat massa lluny. La pilota arriba a Fridolina Rolfo, que retalla, fa una passada interior, però el xut d'Alexe surt per sobre del travesser. El xut, com veiem a la repetició, ha anat fregant, I ara aquí, una nova internada del Barça dins de l'àrea i aquest xut a l'atura. Fàcil la portera del Real Madrid. Atacant bastant el Barça, Sí, normalment els partits del futbol femení, sobretot els d'aquesta temporada, són bastant recital del Barça i el sorprenent per això és que veient les jugades que estem veient, el Barça només ja golejar al minut 28 de partit. Que ha fet home run, El passe boníssim, però una passada. Quin efecte l'he donat. I aquí, atenció, perquè al minut 48, un xut des de la llarga distància de Claudia Zornoza, que Sandra Paños no pot fer res. I aquest, per mi, us haig de reconèixer que és el gol més maco de tot el partit. Home, és de molt lluny, Quina I a passada. més, la paràbola que fa el xut de Zornoza s'agafa tan alt que Sandra Paños no pot evitar el golaç que marca el Real Madrid per fer l'1-2 i avançar-se en el marcador.
i apretar una mica l'eliminatòria fins al 4-3. I aquí ara veiem... Res. A mi m'ha semblat penal, ara. Han coincidit en l'espai-temps, però ja està. Perquè sé com acabar el partit, així que us compro que no és penal. I aquí una nova internada del Barça, com estem veient, per això pràcticament tot és jugades del Barça. Del Madrid només han hagut 2, que han sigut els 2 gols. Aquest dia sí que hi havia afició del Barça al Camp Nou, No cal recordar coses que no cal recordar, vaja. Nois, aquí seguim amb el 2-2, el gol d'Aitana Bonmatí després de rebre una passada dins de l'àrea, controlar i xutar amb la cama esquerra lluny de l'abast de la portera del Real Madrid i fer esclatar de bogeria als 91.553 espectadors que estaven al Camp Nou i a tothom que l'estava seguint per la televisió. I aquí, nois, no és l'últim perquè Clàudia Pina rep, mira endavant i la col·loca a l'escaire pràcticament per fer la remuntada possible i fer el 3-2 en pràcticament 5 minuts el Barça capgira el resultat. La portera aquí es llueix, Flipa com l'ha enganxat, però, home, entra ben bé per la xarxa lateral, molt difícil. Ja, però... A mi em sembla un golàs, aquell. És molt difícil. No em sembla el millor del partit, però igualment em sembla un xut molt difícil d'aturar, sobretot per mirar on va la pilota, va gairebé l'escaire. Molt difícil, la veritat. I aquí una nova internada pel Futbol Club Barcelona amb el xut d'Alexia Putellas, que està a punt d'aturar la portera, però la reina del futbol femení, l'actual pilota d'or, aconsegueix fer el 4-2 i ficar l'eliminatòria pràcticament salvable pel Real Madrid amb un 7-3 a l'eliminatòria global. Vaya menjada, tio. Sí, aquí sí, Això és una cagada de la portera. Aquí el xut, per això, com va tan ras, no li dona temps d'aturar-lo bé i la pilota entra lentament, però bé, al final que compta, gol del Barça. Sí, clar. I aquí una nova internada del Barça, amb unes sentades de banda dreta, la pilota a la frontal de l'àrea i el xut que surt fregant el pal de Clàudia Pina. I ara una nova internada, aquest cop per banda esquerra, Fridolina Rolfo, la seva centrada passa per damunt de tothom i Caroline Graham-Hassen, que fa la maneta, això que al Camp Barça estem acostumats a fer-li al Real Madrid, que al minut 70 ja es compleix. Barça 5, Real Madrid 2. Aquest comentari m'ha semblat una mica sobrat, Sergi? Ja. Últimament no sé si ha passat tant, això. No tenim gaires bones alegries en el futbol masculí, millor veure coses com aquestes manetes són fàcils. Per cert, no m'ha semblat veure l'Elique Martens en tot el partit, va jugar? No, ni a l'anada ni a la tornada va jugar per lesió, però bueno, per sort pel Barça no va necessitar la crack neerlandesa damunt del terreny de joc, perquè com estem veient en el partit és tot una repassada del Barça. Aquí, per exemple, estem veient un nou xut, que està a punt d'entrar amb la rosca amb la cama dreta de Clàudia Pina i, bueno, no entra, però igualment, per tal com estava l'eliminatòria, la gent que estava al camp estava contenta amb el resultat que hi havia. El Madrid ha entrat a l'àrea, molt bé. Tercera vegada que aconsegueixen xutar almenys a prop de la portera alicantina, Sandra Paños, i aquí, per això, una ocasió molt clara pel Real Madrid, que surt fregant el pal, el xut amb la cama esquerra de la davantera del Real Madrid, però que no arriba entre els 3 pals. I aquí una nova ocasió del Barça, però Aitana Bonmatí no connecta bé el xut amb la cama dreta i la pilota surt per la línia de fons. I com veiem aquí, el rècord mundial de gent en un partit de futbol femení. Un rècord que a mi... Ara sí que es veu ple el camp, ara al final. A mi aquest rècord us haig de reconèixer que m'encanta, perquè el Barça ja fa anys que està donant molta visibilitat al futbol femení i com s'ha vist aquí, es nota que el Barça fa recitals tant a dins com a fora del camp. Què us ha semblat aquest partit? Jo crec que, bueno, és un fet històric, no?, que es fiquessin 91.000 i pico persones en un camp de futbol per veure un partit de futbol femení i que no hi hagi res d'Estats Units implicats. Vull dir que és una cosa futbol europeu i més aquí a Barcelona. Per tant, perfecte que, tot i que el partit no hagi sigut molt emocionant, sí que és molt importantíssima la data i el partit que es va jugar. Per tant, fantàstic que l'haguem tingut en el nostre canal. Totalment, el que diu l'Adri important, que cada vegada hi hagi més audiència i més gent seguint l'esport en femení. No tan content amb el tipus de partit que has portat, però bueno, crec que el Barça de femení va perdre una copa contra l'Atlètic de Madrid o una lliga. Bueno, però això són coses que no cal comentar. El pròxim dia portem aquest partit llavors, però m'ha agradat molt, Sergi, està molt bé.
Doncs, nois, m'agrada que us hagi agradat veure aquest partit. Espero que un altre dia podem portar el partit que s'ha jugat aquest divendres, ja que s'ha tornat a jugar al Camp Nou. I també m'agradaria que tots els que ens esteu seguint doneu like a aquest vídeo, doneu molts claps a aquest vídeo, ens comenceu a seguir a les xarxes. Si encara no ho feu, continueu seguint-nos per portar-vos més contingut com el que portem aquí, al canal de Mítics, que com sempre diem, al final dels nostres vídeos, bon dia, bona tarda i bona nit, i ens veiem En el proper proper al proper partit. Adéu! Adéu!